La pluja i jo, d'Alexandra Morera. La tarda és fosca i grisa, i un profund enyorament sento que m'omple i domina a poc, lentament. La pluja cau sense mida pels vidres de la finestra i en veure com estic jo van imitant el meu plor. És un mirall per mi el temps. En ell em miro i comprenc per què mullo els ulls quan ploro, per què tant ens assemblem. Digues tu, pluja, si em sents, per què plores, per què vens?